Hola, molt bon dia. Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui us presento un nou vídeo de Portal d'Història del tema l'època de la restauració borbònica. En concret, en aquest capítol quart, parlarem de el desastre del 98. És un vídeo que acabes d'obrir perquè has volgut. Si continues veient-lo, tu mateix, tu mateixa, assumeix-ne les conseqüències. Animats? Doncs vinga, comencem. Bé, doncs, després de la Guerra del Francès, de les invasions napoleòniques i al llarg de la dècada dels anys 10 i 20 del segle XIX, Espanya va anar perdent gran part del seu imperi colonial a Amèrica. Recordeu que pràcticament tota Amèrica Central i Sud-amèrica eren espanyoles, des de Florida, Arizona, Texas i Califòrnia fins a l'Argentina, exceptuant alguns territoris, com el Brasil. Doncs bé, aquests territoris es van anar independitzant i es van anar formant les noves repúbliques independents, com per exemple les que teniu aquí a la pantalla. Argentina, Xile, Mèxic, etc. També Brasil es va independitzar de Portugal l'any 1822. Per tant, Espanya perdia en pocs anys gran part del seu territori. Estem ara ja a finals del XIX. Malgrat aquesta pèrdua tan important, Espanya mantenia encara un petit però molt dispers imperi colonial per tot el món. El que passa és que entre la debilitat econòmica i les dificultats polítiques que vivia Espanya, tot això feia molt difícil un control real des d'Espanya, des de la metròpoli, sobre les seves colònies. Fem un breu recordatori. A Àfrica, quins territoris eren espanyols? Doncs en el territori de l'actual Marroc, la franja nord del Marroc, la zona de l'Ifni, al sud, la colònia de Rio de Oro, que seria l'actual territori del Sàhara Occidental, i Rio Muni, que es correspon amb l'actual Guinea Equatorial, amb una part continental i unes illes en el golf de Guinea. El Carib tenia la illa de Cuba, que era la perla del seu imperi, la colònia més important, també l'illa de Puerto Rico i, durant un temps, la part occidental de l'illa de Santo Domingo, més o menys el que avui es correspondria amb la República Dominicana. El Pacífic tenia l'arxipèlag de les Filipines, també l'illa de Guam i alguns arxipèlags més petits com les Carolines, les Marianes i algun altre. Bé, a Cuba ja feia temps que la burgesia criolla i gran part de la població volien desfer-se del sotmetiment del colonialisme espanyol. Ens situem a l'octubre de 1868, l'inici d'una primera guerra en què els patriotes cubans van voler desfer-se de la seva metròpoli. Aquesta guerra comença amb el famós Grito de Yara per part del patriota cubà Carlos Manuel Céspedes, que dona peu, com us he dit, a una guerra que va durar 10 anys, de caràcter anticolonial i antiesclavista. Sí, sí, escolteu bé, antiesclavista, perquè l'esclavitud que ja s'havia abolit en el territori espanyol peninsular encara era vigent a Cuba. I la guerra va acabar amb la derrota dels insurrectes cubans, amb una derrota i també amb un pacte, amb una mena de pau, que es va anomenar la Pau de Zanjón, que va signar a Espanya, ja en el regnat d'Alfons XII, l'any 1878. Bé, cal dir que, en general, les condicions pactades no es van complir per part del govern d'Espanya. I això va tenir conseqüències, evidentment. Va comportar l'extensió del sentiment anticolonialista i antiespanyol per part de la població cubana. Quines eren, en resum, les condicions per a aquesta situació d'inestabilitat política a Cuba? Doncs, bé, fonamentalment el que us acabo de dir, el fet d'incomplir els acords que s'havien pactat. Per exemple, el tema de les reformes polítiques. S'havia pactat que ja s'iniciaria un procés de reformes i que Cuba
com podria comptar amb un estatut d'autonomia. El que passa és que aquestes reformes van arribar tard, van ser molt insuficients i l'autonomia no va arribar mai. De fet, un projecte d'estatut d'autonomia per Cuba va ser rebutjat pel Parlament espanyol l'any 1893. Aquí cal afegir-hi que Espanya mantenia una política altament proteccionista, que dificultava molt les relacions comercials de la burgesia criolla cubana, que tenia ganes, que volia poder comerciar lliurement, directament, amb els Estats Units, amb França, amb el Regne Unit, sense haver de tenir el pes de la intervenció espanyola i dels seus aranzels. Aquí també cal tenir en compte el paper dels Estats Units. Els Estats Units, que era una potència en expansió, havia acabat feia poc la seva guerra civil, la guerra de secessió, i ara estava, com us deia, en una fase expansiva, amb interessos comercials en tota l'àrea centroamericana i, per tant, veiem a Cuba doncs, un territori molt interessant. A més, encara tenim un tema social, la qüestió de l'esclavitud. A Cuba existia l'esclavitud, que no es va abolir fins l'any 1886 i, a més, d'una forma insuficient, parcial i no gaire satisfactòria. Per tant, les condicions després de la Pau de Zanjón eren doncs, poc prometedores. Així esclata l'any 1895 la Segona Guerra de Cuba. Atenció, perquè és possible que en algun lloc se'n pugueu veure escrit o escoltar la Tercera Guerra de Cuba. Perquè, de fet, entre la primera i aquesta va haver una petita guerra, que es va dir la Guerra Chiquita, que alguns consideren que seria la segona, i aquesta la tercera. Bé, dona igual. En tot cas, la Guerra de Cuba, que es desenvolupa entre 1895 i 1898. Es torna a iniciar amb un grito, el grito de Baire, que era una crida que un líder cubà feia a la població per aixecar-se d'armes contra els espanyols. José Martí Pérez, que era el protagonista d'aquest grito de Baire, va encapçalar una insurrecció contra el poder colonial. José Martí a Cuba és tot un referent, un heroi nacional. Era poeta, periodista, filòsof, va fundar un partit polític, el Partido Revolucionario Cubano, i va morir just al començament de la guerra. I això el va convertir en una, com us deia, en una mena d'heroi nacional que encara avui dia, si aneu a Cuba, doncs veureu que està molt i molt present. Bé, Espanya envia el general Valeriano Weyler, que ha de dirigir l'ofensiva contra els rebels per intentar guanyar la guerra. Tenia com a principal dificultat que la immensa major part de la població donava suport als rebels. I a Weyler li va ocórrer una estratègia anomenada la concentració de rebeldes. Consistia en concentrar la major part de la població pagesa en poblats tancats per evitar que donessin suport als rebels i la construcció de murs o trotxes per dividir la illa en zones incomunicades i així també dificultar les comunicacions i dificultar el trànsit no, dels rebels. Això va provocar una immensa tragèdia humanitària. Gairebé 400.000 cubans van ser confinats durant molt de temps en aquests camps de concentració ideats per Weyler. I es calcula que van morir com a mínim unes 170.000 persones de fam, malalties i maltractaments. Cal tenir en compte, per veure la importància d'aquesta xifra, que la població total de Cuba estava al voltant d'1.700.000 habitants. Per tant, estaríem parlant d'un de cada 10 cubans. Bé, davant del desastre i que la política de Weyler l'únic que feia era enfurismar encara més els cubans i sumar-hi simpatitzants, a l'octubre del 97, de 1897, el govern, ara en mans de Sagasta, substitueix a Weyler i envia el general Ramon Blanco, amb l'encàrrec d'intentar la via de la negociació i amb una nova proposta d'estatut d'autonomia. Però aquesta proposta arriba tard. Hi ha hagut massa patiment, masses morts, massa guerra
i ara els cubans ja no creuen aquestes promeses i, per tant, Blanco no té èxit en les seves propostes. Aquí arriba una nova, un nou protagonista, un nou element que canviarà el rumb de la història. Quan comença el 1898, la situació és d'una relativa calma, una mena d'empat entre els rebels i les tropes espanyoles que fan presagiar que la guerra s'allargarà o que potser hi podria haver un procés de negociació. En aquest moment, la premsa groga nord-americana, especialment les liderades pels magnats Pulitzer i Hearst, van organitzar grans campanyes a favor d'intervenir des dels Estats Units militarment a Cuba amb l'excusa d'alliberar-la d'Espanya, del colonialisme, com si fos una intervenció altruista a favor dels cubans. Ja us podeu imaginar que les intencions eren ben diferents. En aquest context, el 15 de febrer de 1898 es produeix l'incident del Maine. El Maine era un vaixell nord-americà que havia arribat dies abans al port de l'Havana amb la intenció de repatriar ciutadans nord-americans que estiguessin a Cuba degut al perill hipotètic que tenien pel tema de la guerra. Aquella nit, on es produeix una gran explosió en el vaixell, hi ha 260 víctimes en la tripulació del vaixell i el govern nord-americà culpa l'espanyol d'haver atacat el Maine i de ser responsable de l'enfonsament del vaixell i de les morts. Va ser un incident sempre molt polèmic. El govern espanyol va proposar una investigació que va ser rebutjada i això va fer que, després d'una sèrie d'ultimàtums, esclatés la guerra. La guerra entre Espanya i Estats Units va durar des de l'abril a l'agost de 1898. Els principals escenaris d'aquesta guerra són Cuba i Filipines, fonamentalment. Per terra, els espanyols van intentar cara a cara, fer un cara a cara amb els nord-americans i se'n van sortir prou bé, però per mar això va tenir un final, com us podeu imaginar. La flota nord-americana, molt més moderna, amb vaixells de vapor, d'acer, en fi, liquidar en poca estona la flota espanyola molt més antiquada, molt menys potent, en dues grans batalles navals, la batalla de Cavite a Filipines i la batalla de Santiago a Cuba, que van obligar a Espanya a demanar la pau mentre que França feia el paper de mediadora per fer possible aquesta treva i la pau. Bé, el desembre d'aquest mateix any, el dia 10 de desembre de 1898, es firma a París un tractat pel qual Espanya reconeix la seva derrota i cedeix els seus drets de sobirania a Cuba, Puerto Rico, Guam i Filipines, Estats Units. Cuba es convertirà en un estat sobirà, però sota la especial protecció d'Estats Units. La resta, Filipines, Puerto Rico, seran directament absorbides pels Estats Units d'Amèrica. Cal dir que en aquestes sessions del Tractat de París no hi van poder participar representants dels territoris en qüestió, és a dir, no hi havia ni cubans ni filipins. Poc després, degut a la impossibilitat de ni tan sols fer-hi arribar el correu, Espanya va vendre els arxipèlags que li quedaven, les Carolines, les Marianes, el Pacífic, a Alemanya, ja que, com us deia, no tenia mitjans reals per controlar aquests territoris. Bé, aquesta pèrdua, aquesta derrota davant dels Estats Units, tan humiliant, tan ràpida, i la pèrdua del seu imperi, just en un moment de la història que coneixem com l'època de l'imperialisme, es va viure a Espanya com un veritable desastre, com un cop molt dur, que va tenir conseqüències a molts nivells. Aquí, en aquestes últimes pantalles, us faig un mica de resum de quines serien aquestes conseqüències. A nivell econòmic, va tenir unes conseqüències desastroses pel mateix cost de la guerra. Les guerres eren molt cares, es finançaven amb préstecs que
que portaven a deutes que s'havien de tornar, i a més la pròpia pèrdua del mercat colonial. També és cert que a mitjà llarg termini podíem trobar algunes conseqüències beneficioses per a Espanya, ja que en molts casos va implicar la repatriació de capitals, és a dir, gent espanyola, que estava a Cuba i que va tornar de Cuba cap a Espanya amb els seus diners i que van aprofitar per invertir-los aquí a la península, que estava vivint un bon cicle econòmic. Això va ser especialment notable en el cas de Catalunya. A nivell polític, evidentment, a nivell internacional, el prestigi d'Espanya com a potència va quedar molt tocada, molt tocat. Va donar una imatge generalitzada de debilitat, de corrupció, d'endarreriment, de quedar al marge de l'Europa Occidental. En general, malgrat tot, es van mantenir les bases del règim i va funcionar una vegada més el torn dinàstic amb el relleu en el govern entre liberals i conservadors. Ara, això sí, van aparèixer fortes crítiques per la incompetència del govern, per la seva ineptitud, i es va publicar un manifest del general Camilo Polavieja que plantejava reformes en el sistema i culpava els polítics del desastre. Això és important perquè volia dir que l'exèrcit intervenia en política, cosa que Cánovas havia aconseguit pràcticament fer desaparèixer anys abans. A nivell moral i psicològic, es va generalitzar un sentiment de frustració, desengany, de pèrdua, es trencà amb el mite de la glòria espanyola i es va estendre entre la població un cert desig de regeneració, de canvi. Es veia que la situació havia arribat a un cert límit de degradació i que calien profundes reformes. Aquest moviment es va anomenar regeneracionisme, que va presentar importants figures intel·lectuals, com Joaquín Costa, per exemple, i tot un moviment intel·lectual, literari i artístic anomenat la Generación del 98, amb escriptors tan importants com Azorín o Pío Baroja. A nivell social, es va estendre entre la població un sentiment antimilitarista, especialment entre el poble, entre les classes populars, perquè no ens enganyem. Els reclutes, és a dir, els nois que anaven a la guerra, els que anaven al front, els que morien, eren ferits, eren sempre nois pobres, de famílies humils. Hi va haver un elevadíssim nombre de víctimes i, a més, els que tornaven, tornaven en condicions molt dures, mutilats, ferits, malalts, amb cap cobertura, com us podeu imaginar, a nivell social. També, com us deia fa una estona, l'exèrcit va tornar a fer-se present en la política nacional, ja que es consideraven humiliats per la derrota i que no se l'atribuïen a ells mateixos, sinó que l'atribuïen a la classe política i al govern. Bé, ja per acabar, us poso aquesta foto d'autor desconegut que es va publicar en el diari La Razón, en el qual veiem soldats espanyols, nois, homes joves, que anaven a patir una guerra que no entenien, en un territori molt hostil, ple de malalties, amb una calor infernal, sense els proveïments ni l'atenció sanitària que es mereixien, i que acabaven amb freqüència, més que morts per l'enemic, morts per la malària, les malalties, les ferides que no es podien curar, mal alimentats. Aquí veiem un grup de soldats al començament de la guerra, el 1895, armats amb fusells Mauser, és a dir, eren afortunats, tenien una arma que funcionava, sembla que no sempre era així. Molt bé, doncs hem arribat ja als 19 minuts de vídeo, més que suficient, ja n'hi ha prou. Ho parem aquí, us dono com sempre les gràcies per haver vist i escoltat aquest vídeo i espero que us hagi estat útil. Vinga, fins al proper vídeo. Adeu!